El gall ja ha cantat i aquí comença Ràdio Last. Us parla Maria Gateu i us dono la benvinguda a Ràdio Last, un podcast cuinat al Can Ramon, el local de pollastres a l'ast per excel·lència de Lleida. Per si acabeu d'arribar o per si necessiteu un recordatori de tot i haver escoltat algun dels altres episodis d'aquest podcast, us explico. No estic sola en aquesta moguda perquè aquí estan, en primer lloc, el Carles Sus, que és propietari d'aquest Can Ramon i que portarà el toc de salseo i humor a aquesta casa, de Reverend Hoodfoot Jackson, que ens ajudarà a renovar les nostres creences musicals al, atenció, la secció El Galliner, però darrere dels micros també tenim el Jota, el tècnic, i a la Rosa Almendros, que és la community manager i l'encarregada del disseny gràfic. I sí, també tenim aquest senyor, que és el pollastre Ramon, que és el nostre director d'orquestra, perquè sí, necessitem un, i ell ho fa molt bé, oi que sí? Sí, ho fa molt bé. I a part d'això, en aquest capítol venim amb una novetat, i és que el públic també hi participarà. Us ha tocat? Ho sento molt. A mi m'agradaria que ara mateix aplaudíssiu una miqueta per saber que esteu tots aquí i així qui ens escolta i no en diferit pues, sàpigui que hi ha públic, efectivament. Hi ha centenars de persones. Tu no has de parlar encara. Ai, que això... No passa res, tranquil, és que està aquí el Carles amb mi. Però bé, gràcies, públic, i heu de saber que al final de l'entrevista deixarem un espai per a que pugueu fer unes preguntes al convidat. Serà el moment de fer les preguntes que ens surti de l'ou i per això tenim dues opcions. En primer lloc, demanar i preguntar directament quan us avisi, és a dir, aixecar la mà i dir vull fer una pregunta, o si no, també podeu anar a l'ou que teniu ja circulant per allà, per la zona de butaques, on podeu apuntar amb els folis que hi ha al costat i amb el boli també una pregunta, per si sou tímids, trencar-la, no? O sigui, partir-la, trencar el foli i deixar-la dintre de l'ou. Llavors, quan sigui el moment, li donarem a la mà innocent, que en aquest cas serà la del convidat o convidada, ja us aviso, i treurà una pregunta i jo li faré, que, insisteixo, la pregunta serà anònima, la del paper, i sobre dir que podeu preguntar a l'entrevistat el que us doni la gana, és a dir, random, encara que no sigui res a veure amb l'entrevista. Òbviament, sempre, això sí, amb respecte, no? I amb una mica d'amor i carinyo, però jo ja sé que la gent que ve aquí són tots muy bajos, entonces no passa nada. Així que comencem. Bé, Carles Sus, ara sí que pots parlar. Benvingut. Ja puc? Sí. Ja. Ara no vull. Bueno, doncs ara llavors l'hem fotuda, perquè és que has de parlar, has de dir alguna cosa. Jo ara t'anava a preguntar que com estàs, com t'ha anat la setmana, no sé, o els dies, des que no ens veiem. Fes una altra pregunta. Fa molts dies que no et veia. Ja. És que ara no vull parlar. Ja m'has boicotejat tu a mi. Soc jo el que... Ni amb el pollastre. Home, és guapo. Que sí, és molt bonic. Bueno, va, vull parlar, va. Bueno, què ens expliques o què vols parlar concretament del convidat que tenim avui? Ai, no sé qui portes. Qui és? Jaume Belló. Jaume Belló? Sí. Ah, bueno, sí, deu ser net de Gaudí, no? De la casa Belló. Pues potser sí. Ara riu ell, però potser sí. Però per què ho dius? Per una casa que hi havia per allà, perduda? No, a Barcelona n'hi ha una, aquesta gent de pasta, eh? Sí? Sí. Són burgesos d'aquesta de sí. Són de Siu, de tota la vida, sí. Vamos, aquesta gent... Però tu no ets d'aquesta gent. I tu m'has vist a mi... Vale, no. Jo sí, jo també sóc de Siu. Jo voto a Siu, sí, jo soc pujolista i tot. Ah, que bé. Sí. I com es porta això? Jo pujo al Pedraforca cada setmana i sí. Es porta bé, sí. Bueno, no, va, fem un bé. Qui és aquesta persona que no es portes avui? Perquè no sé qui és. Pues és moltes coses. És actor, director, és poeta també, i moltes coses més que ens explicarà ell. Literato de tota la vida, no? Un altre literato... No, ell mateix es diu artivista. Ah, com? Artivista. Artivista. Bueno, tinc que buscar al Google després, no sé què vol dir. Bueno, ens ho explicarà ell. Però què més? A veure, explica'm què té més. Però és que jo no t'he d'explicar res, Carles, has de parlar tu. No, tu m'havies dit abans que també feia teatre. Ah, doncs clar. Això sí. Clar. Jo sóc molt teatrero. De fet, jo sóc molt fan de Hamlet.
Molt, molt. Ostres, però Hamlet és un text complicat, no? Mira, diu que sí, Complicat. Home, és molt profund, no? Bueno, Shakespeare era un mindundi de l'època que se va fer famós perquè és com... Hi ha gent que diu que fins i tot ni va existir. Mira, jo vaig viure a Dinamarca una temporada i vaig poder anar a un castell que hi ha allà. Göteborg no. Kronborg. I és allà on se va inspirar Shakespeare per Hamlet. I vaig anar allí i vaig dir, pues mira l'obra de teatre de Hamlet, en danès. Com dos cojones. Això se diu una cosa en danès, que és que és cervesa. Saps? És cervesa. És una i tu vas al bar i dius i te la fiquen, te ho juro. En sèrio? Te ho juro, te la fiquen. Tu vas al bar, t'ho juro, si aneu algun dia a Dinamarca dieu hòstia, com una patata i te la fiquen, la cervesa. Doncs bueno... Bueno, digue'm. Bueno, llavors jo vaig veure l'obra de teatre Hamlet amb danès. I amb una cervesa, amb una ul a la mà o no? Perdona'm, allí has d'anar tot el dia pet, si no... Llavors, ahir vaig descobrir una cosa que el teatre em va apassionar. No he vist mai teatre, sol aquella. Però Polonio, a l'acte 1, escena 3, li diu al seu fill, que se dediquen a França, que es diu Leantres, me sembla que es diu Leantres, però en danès es diu Leantres. Llavors li explica unes lliçons de vida de pare a fill. I li diu, no des ni tomes. Això era allí, en danès. Però jo ja t'he dit que és molt sèria. No des ni tomes, porque cuando das puede ser que pierdas amigo y dinero. No com mon pare, que em va dir estudia, trabaja o haz lo que te hagas los cojones. Això era un pare. I em fots fora, Jo no, el senyor aquest te fot fora. Però és que no he dit res. No m'he pogut fotre amb el senyor. Mira, però fote't amb el senyor. Va, te deixo una miqueta més no per sé, que puguis parlar. Jo volia dir una anècdota de teatre. Ja està. I no m'has deixat... Això és boicotejar un acte? Sí. Tu me boicoteges a mi. Al final la boicotejadora ets tu. Sí. Però acaba-la, vida. Vinga, va. No. ¿Te deixa el senyor Pollastre? Sí, diu que sí. No sé. Adeu, cabró. No sé, és que no... És que no sé què dir. No em deixa. Cada dia em fa el mateix. Cada 15 dies me fa el mateix. Jo t'estimo molt, Carles, tu saps, oi? Joder, és que volia ser hasta intel·lectual i no m'has deixat. No em deixa. Bé, ara sí, després de l'enfado del Carles, engeguem l'entrevista d'avui, d'aquest capítol de Radio Last, amb el nostre protagonista, que és el Jaume Belló, un home nascut a un poble petit d'aquestes terres ponentines, que es va llicenciar en dret, però que per diversos motius, en contra de fet de la seva família, pel seu talent trencador, va acabar sent actor, director i professor de teatre i fins i tot ha fet tasques d'escenografia i de vestuari. És a dir, que ha estat tant sobre els escenaris com entre bambalines. I a més també és integrador social i mitjançant l'art i el teatre treballa en diferents col·lectius de Ponent. I també és poeta i segons m'ha xivat YouTube també cantant, perquè t'he vist cantar. Val a dir que ell mateix es defineix, com hem dit abans, com a artivista i veurem de fet què ens diu sobre això. Molt bones, Jaume. Bones, He dit moltes coses, Sí, el que passa és que, mira, el meu pare sempre em deia que home de molts oficis, pobre segur, i penso que ho va encertar bastant bé. És veritat, sí. Bueno, em guanyo la vida, però tampoc és com per canviar-me el cotxe cada any. Home, però això hi ha algú que ho fa? Sí, jo crec que sí. Bueno, sí. Deixarem aquí el tema ecologista per una altra vegada. No passa Saps què ha passat? Que, clar, a mi, que ho has dit molt bé, a casa meva volien un advocat catòlic de dretes i heterosexual i no ho van poder. No ha sortit. Cap dels quatre. Llavors, clar, com que els anys dels meus estudis els vaig gastar estudiant lleis i estudiant coses d'aquestes, després, quan m'he començat a dedicar al teatre, he hagut d'estudiar pel meu compte totes les coses que volia aprendre per poder saber fer tot el que s'havia de fer. Llavors, per això he anat provant i he anat fent tantes coses. També vaig tenir la sort que una de les coses que sí que van fer els meus pares va ser quan tenia 12 anys, la mestra de matemàtiques els va dir que el nano l'heu de portar a fer
algo artístic perquè es passa les hores de matemàtiques ballant Déu-n'hi-do. a classe i fent sorollets amb els... I em van portar a estudiar Belles Arts amb les germanes Solsona, a estudiar arts plàstiques, i això també m'ha servit molt. Però llavors, això d'artivista, exactament què vol dir? Per a que també ho sapiguem tots. Artivista és una paraula que jo vaig importar del món anglosaxó perquè quan feia coses de teatre amb col·lectius o coses artístiques d'arts escèniques, diríem, no només teatre, amb col·lectius vulnerables, em deien sempre, vine a fer això que tu fas. I clar, jo pensava que sempre pensava que feia teatre, quan anava a fer tallers i quan anava a fer formacions. Llavors vaig descobrir que quan utilitzes diverses tendències artístiques o diverses coses artístiques o tècniques artístiques per treballar en segons quins col·lectius, si és teatre se li diu teatre aplicat, i si ets un artista, com que fas activisme a través de l'art, els saxons van inventar aquesta paraula que és d'artivist, no? Que és com una barreja de les dues, de l'artista i l'activista. Llavors tu ho fas, això? Sí, ho faig, perquè jo penso que sempre he tirat cap aquí. De fet, la primera cosa professional que vaig fer en teatre va ser treballar en un projecte de benestar social per a complementar l'alfabetització de persones al barri de la Mariola a través del teatre, perquè treballessin l'aprenentatge de la llengua catalana i castellana. Llavors, però jo allà pensava que anava a fer teatre, no? Fins que m'adono que no, que era molt més, o era una cosa diferent del teatre, no? Però, clar, això jo me n'adono al cap de 15 anys, quan començo a fer una formació ja en teatre aplicat o en teatre que s'anomena social, que a mi no m'agrada gaire. Bueno, que de fet, jo suposo que per això ara mateix, no, també amb la teva vessant, no, o faceta d'integrador social has aplicat tot això, també. Sí, de fet, jo vaig estudiar d'integrador social fa molt poquet, fa 5 anys, perquè després de molts anys de treballar al carrer, de treballar en col·lectius, de treballar amb persones, amb totes les associacions que hi ha aquí a Lleida pràcticament de persones i col·lectius vulnerables, m'adonava que no tenia la base teòrica. Clar. No? I llavors vaig decidir anar a l'Institut Ronda, que em van dir, és que aquí són molt teòrics, i doncs ja em va bé. I perquè jo la pràctica la porto exercint des de fa anys. Sí. No? I sobretot per saber com dir determinades coses, en quins llocs acudir de l'administració, perquè clar, tot això, els col·lectius vulnerables estan molt protegits, no a nivell de diners, però sí en forma de burocràcia administrativa. Treballadors socials parlem o ja no tant això? Parlo de l'administració en general. No? El treballador o la treballadora social acaba sent un mitjà per omplir papers. No? I que és el que menys m'agrada i el que intento no fer mai, no? Perquè m'agrada més treballar amb les persones i al carrer, o on sigui, o al col·lectiu, i no haver d'omplir massa papers. Però se n'han de fer. Llavors, clar, volia saber com se fan aquests papers, quins són, quin nom tenen, perquè tots són abreviatures. Els PEIs, els PAIs, no sé, al final. Un conyazo. Complicat. Sí, sí. Bé, anem mapant, si et sembla, i clar, o sigui, tu quan vam quedar, perquè si el públic no ho sap, jo intento quedar amb la gent que entrevisto una miqueta per fer una mica de conèixer-nos i tal, i clar, tu em vas comentar que vas tenir com 4 crisis existencials vinculades tant amb la teva orientació sexual com amb la teva família, amb la religió i també amb la teva professió. Per quina vols començar primer? Quina t'interessa? A mi m'interessa sobretot pel que fa al teatre, no? Perquè jo també me pregunto, ostres, tu ja venies, no? Com amb la família que t'anava ja no sé si insistint, no? Però sí comentant-te, en plan, volem que facis això, no? Volem que siguis d'aquesta manera, i tu al final no volies fer això i ja ho vas saber des de ben jovenet. Però com va ser, no? Això de dir-les amb ells, o ja no dir-les, sinó dir-te tu mateix, doncs no, això no vull fer. Exacte. Jo penso que ha estat més una qüestió de saber el que jo volia i de dir-me-ho a mi mateix. La família, al final, no sé, algú va dir que era un mal necessari. Vull dir, la família la tens. Ja està allà. I el que volen, doncs que jo vinc de família de pagès, d'una família humil, que el que desitjaven era que el seu fill accedís a alguna cosa millor
de lo que ells van poder ser o no van poder ser. També és lògic, no? Sí, té una lògica. El que passa és que quan estàs en plena rebeldia no la veus, aquesta lògica. No? És com, diguéssim, és com una paret a la que et vas fotent cops. I la meva primera lluita va ser per donar sentit a la meva orientació sexual. Llavors jo, als 14 anys, la primera part de lluita que vaig fer de rebeldia va ser a través de la manera de vestir. Jo vaig agafar referents artístics. Adamant, per exemple, va ser un dels meus referents artístics d'estètica, i em vestia com ell. Llavors, això vol dir que em maquillava els ulls, que em pintava el cabell de color blau quan tenia 19 anys, que mon pare era barber i la primera vegada que ho va veure se li van caure l'ànima al terra. Amb decoloració inclosa? No se'n feia llavors, de decoloració. Jo és que me l'he fet. Era un no sé, algo. I també em vas comentar que et ficaves les... No? Sí, i llavors, doncs clar, em vestia també, agafava, jo què sé, Tino Casal, tots aquests referents de la tele de llavors, i jo em construïa el vestuari, i el que no em podia construir jo li deia a ma mare que m'ho fes, o a la meva tieta. Llavors me feien les puntilles aquelles de les xorreres aquelles saps, del New Age. Clar, tot això va durar tot el que va durar la meva lluita contra una família molt de dretes, molt catòlica, i llavors un dia que portava el que dèiem a ma padrina, una bata negra, unes cadenes així, la cara pintada de blanc, els ulls... I va dir, suposo que no et presentaràs a la missa de Nadal així? I tant! I sí, vaig anar pel camí, perquè clar, continuava anant a missa. Encara no havia tingut la crisi catòlica en aquell moment. O sigui, vaig tenir primer aquesta crisi identitària. Després ja van anar seguint totes les altres. Però tu llavors, aleshores, creies? Saps què passa? Practicava perquè des de molt petit, o sigui, la meva única oportunitat que teníem al poble, un poble de 600 habitants, de teatralitzar-me, era l'església. O sigui, clar, allí jo podia fer cantar missa, llegir missa, fer d'escolanet, fer tota aquella teatralitat que hi ha, anar amb una creu enorme a fer les unciones d'enfermos abans que es morissin, portar la creu a darrere del carro de los muertos. Clar, per mi tot això, que després jo això ho veig al Almodóvar i penso, hòstia, això jo ho he fet de petit. Clar, és com... Això ho he viscut jo. El que passa és que, bueno, alguna vegada ho he posat en teatre també, Sí. Sí, en algun teatre ha sortit una... Jo me'n recordo l'Esteve Cuito, que per mi va ser un mestre meravellós, que amb el temps es va apuntar a un dels meus tallers i li vaig explicar que vaig veure un nano un dia que estàvem a Còrdoba que jugava a ser aquests que porten els sants, no? Com es diuen? I llavors això jo ho vaig posar a escena. I ell es va construir tota una cosa així, amb una creu, i li vaig explicar, li vaig ensenyar unes fotos que vaig prendre. Clar, llavors és inevitable, perquè jo moltes de les merdes que he viscut i de les coses que no podia gestionar en la meva ment, ho posava al teatre, creava escenes de teatre, no? Sí, que va ser com una mena de teràpia, potser? Sí. Clar, el teatre per mi ha sigut la meva professió, ha sigut la meva passió, però ha sigut la meva taula de salvació, també ha sigut on he posat totes les merdes que m'anaven sortint, creava escenes o proposava coses, després ho creava amb les actrius i els actors, i allò s'acabava convertint en un espectacle no convencional. Jo no he posat mai cap vegada Hamlet en escena, per exemple. Perquè, tot i que respecto a Shakespeare, no és el que més m'agrada, no? I clar, jo també em preguntava si... O sigui, insisteixo molt perquè em fa molta... O sigui, tinc molta curiositat amb això, però el teu aprenentatge en dret, és a dir, el tema d'estar vinculat o a aprendre com funcionen les lleis, jo en tinc la imatge al cap de com una carrera molt rígida en aquest sentit, i més en comparació amb el teatre. Tot això t'ha servit... Bueno, ara m'explicaràs, però tot això t'ha servit també o has vist tu que ho has pogut aplicar d'alguna manera, ja no a la teva vida diària, sinó al teu art, diguem-ne? Jo vaig fer un aprenentatge a segon de dret amb el professor de Constitucional, de dret constitucional, que va venir el primer dia i va dir: senyores, la justícia no existe. Llavors vaig pensar, i què collons hi foto jo aquí? Perquè clar, jo hi anava per aconseguir una millor societat, més justícia, totes aquestes coses, totes aquestes paranoies que tenim les persones, no? I el que sí que he après, una de les coses que sí que he après és que o jugues amb el sistema
judicial, administratiu, legislatiu, o jugues contra el sistema. Però hi ha un tercer camí que és faig creure al sistema que jugo però trenco coses, vaig trencant coses. I aquest és una mica el camí que també he estat en contra de tot, però al final m'he adonat que el camí que a mi em serveix i que em deixa més tranquil és estar dins del sistema i anar trencant i anar posant-lo a prova. També perquè he trobat llocs o escletxes on poder-ho fer. No? Jo ara treballo amb una entitat que es diu la Fundació Privada Ilersis, que treballa amb persones amb discapacitat intel·lectual. Així se ven. Llavors, jo m'adono que tots aquests artistes i totes aquestes artistes amb les que treballo tenen algunes habilitats que no han sigut tingudes en compte. I la manera de trencar el sistema és posar en relleu aquestes habilitats i callar tot allò que va en base a potenciar la disabilitat o la dificultat. Sí, donar veu al final el que està fora de la norma, diguem-ne. Sí, jo les normes a vegades i lo normal i lo normatiu i lo normativitzat m'han tocat bastant els collons. No sé si es pot dir això. Sí, se pot dir, tranquil. I llavors ho he intentat trencar. No? Què ha passat? Que m'ha servit conèixer el sistema, no? Sobretot el sistema legislatiu. Saber que una llei se dictarà i al cap de 2 dies els que l'han dictat faran coses... No caldrà que la canviïn perquè faran coses que no estan d'acord amb aquella llei. Això passa en la Constitució, això ho tenim claríssim tothom, no? Faran coses en contra d'allò, però ho justificaran per una altra llei que és més antiga o que s'inventaran, no? És una mica com lo de l'Església. Tu pots cometre un delicte, però si et confesses, ja està, ja no passa res. Sí, que a mi això particularment em sembla molt curiós, I també és com donar-li el pes, no?, la responsabilitat d'algú que no ets tu, al cap i a la fi, no?, d'alguna manera. Bueno, és diguéssim, la fal·làcia de la falsedat, no? Jo dic això ara i després dic que no ho he dit i ja està. I ja està. Bé, canviem de tema ara i anem al teatre a Lleida, perquè tu més d'un cop, no? I també em vas insistir quan vam quedar, que tu et vas quedar aquí a Lleida per fer teatre a Lleida. Per què? Mira, jo quan començo, diguéssim, ja a guanyar algun diner que em permetia passar de menjar un bocata a poder menjar un menú i del món del teatre, em sorgeix l'oportunitat d'anar a fer una cosa que era teatre educatiu en anglès. Jo estic 2 anys amb una companyia de Cornellà fent teatre educatiu en anglès per tota Espanya. Llavors, la que era la meva directora diu, vine, perquè jo tinc una companyia i ens interessa gent, jo en aquell moment devia tenir 32 o 33 anys, ens interessa gent de la teva edat perquè no hi ha, és un perfil que no hi ha, o passen tots cap als 50 en aquell moment o són tots molt joves, no? I jo vaig dir, no, jo me'n vaig cap a Lleida, que hi ha molta feina a fer, i jo tinc moltes ganes de fer la Lleida i reivindicar la parla, i reivindicar el territori, i reivindicar tot, el patrimoni. I llavors, jo he treballat molt en patrimoni, aquí a Lleida he treballat... I llavors vaig anar descobrint que una manera de trobar camins per professionalitzar-me era treballar amb aquella gent que ningú agafaria per treballar al teatre. I què vol dir això? Vol dir que quan la gent passa un càsting hi ha persones que no el passen i que tenen a vegades la sensació de que no serveixen per al teatre. Jo sempre he dit que serveix tothom per a fer teatre, no? De fet, en un escenari pot pujar qualsevol persona, sigui la seva condició, la que sigui, mentre si no pot parlar no passa res, si no pot caminar no passa res, mentre pugui aguantar una tija, un pal, podrà fer alguna cosa o moure un titella que al teatre tingui algun significat i pugui comunicar coses, no? Llavors, bueno, vaig anar posant, diguéssim, plantant tot això en una Lleida que llavors el que volia... Hi havia molt teatre amateur i el que volia era professionalitzar-se i fer teatre per adults i les companyies de teatre familiar que, diguéssim, que eren com a 5 o 6 puntals que eren com la cosa... La base, no? La cosa nostra de Lleida, no? Que està molt bé, però vaig treballar en una companyia de teatre familiar, però a la llarga tot acaba sent el mateix. O sigui, jo m'adono que el teatre que s'està fent durant tots aquests anys o trenques o acaba sent sempre igual. Acaba sent un teatre al servei de la mercantilització. Bueno, que això potser no només passa tampoc amb el teatre. Passa amb tot.
clar, vivim en el món del consum, no? Llavors, pues, clar, s'ha de construir coses, i normes de qualitat. Si no tens una determinada qualitat, representa que no pots estar en no sé quines associacions, o no pots estar en no sé quin panorama, o no pots entrar al Consell Nacional de Cultura i no sé què. I llavors, al final, això tot acaba sent una cosa infame. I aquest tarannà teu, no et va també com portar, no sé si podríem dir enemics, però sí com persones que et diguessin què estàs fent? Vull dir... Sí, però pues, tampoc m'importa massa, saps? Vull dir, al final, com que he caminat moltes vegades sol, ja m'ha agradat crear coses en col·lectius, però al final tampoc és tan important el que et diguin els altres. Jo he anat descobrint amb el temps. O sigui, si ja vaig pensar que no era massa important el que em deia la família, imagina el que m'importa el que pugui dir una persona que està en la meva professió, però que tampoc... Que no encaixa... no. Bueno, o que jo no encaixo amb ells. No? Tampoc no vull encaixar, saps? Ja encaixaré quan me mori, que em fotran allà una caixeta, no? I la salut del teatre lleidatà, actualment, com creus que està? Tu que estàs vinculat directament amb aquest sector. Econòmicament, creativament o què? Diria que econòmicament i creativament. Mira, jo crec que ara, en aquests moments, la salut del teatre lleidatà està copada per 5 o 6 companyies de teatre familiar que estan treballant i que són molt famoses a nivell internacional i trobo que està molt bé, però veig que és com tot el mateix. O sigui, a mi em dóna la sensació de que vaig a veure diversos espectacles i m'expliquen coses diferents, però l'essència és tota igual. I llavors, bueno, pues, si això és el que la gent vol, no? Perquè a vegades es dius, bueno, pues ara és època de menjar sushi, perquè ara està de moda el sushi. Pues, tots són restaurants de sushi. Sí. Jo no sé si el sushi japonès és igual que el que es menja aquí, però tothom va a aquests llocs. Sí. Entenc que al teatre, o en el que sigui, o en literatura, o en el que sigui, tothom anirà també a lo que és més consumit o que la gent decideix que allò és el que toca ara o el que està bé ara, no? A nivell de teatre per adults hi ha poqueta cosa i gairebé tota se'n va cap a Barcelona, diguéssim, a portar la creativitat cap allà. De companyies, parlant. Sí. I per la resta tot segueix igual. És que tot això t'ho dic perquè en el capítol anterior vam tenir aquí al José Mellinas, que tu el coneixes, i ens va comentar això que et ficaré ara, que jo crec que també va una miqueta... O sigui, us veig semblants a tots dos, per lo que em comentes. Mira, l'escoltem. Bien. Lo cierto es que la gente con la que he estado maravillosa, también tengo que decir que hay ciertos lobbies que barren para casa y que no te dejan nada, y luego están para la foto. Bueno, pues cosas, luces y sombras, ¿no? Vale. De esta ciudad. ¿Lobbies administrativos o lobbies de qué tipo? Lobbies. Dejémoslo ahí. Lobbies. Sí. És que em penso que té tota la raó. I crec que ell ho ha viscut molt, això. Jo no ho he viscut, no he tingut l'oportunitat de veure-ho tant des de fora com ell ho ha vist i tancant-se-li tantes portes com amb ell se li han tancat, no? Que pues, ell ha obert bellíssimament i amb una creativitat meravellosa. Però són així les coses. Però són així a tot arreu, en totes les professions. O sigui, no és només aquí a Lleida perquè Lleida és petit i perquè es coneix tothom. A Barcelona és el mateix, però a l'engròs. A Barcelona hi ha un mogollon de gent, d'artistes, que no treballen, que estan treballant de cambrers o de lo que no sé el què, o venen assegurances, perquè van estudiar art dramàtic, però pues no tenen un espai, perquè o no donen la càmera, o no són fills de no sé qui, o no coneixen... Sí, no perquè no tinguin talent. No, és que de talent n'hi ha molt. Jo penso que hi ha molt talent. El que passa és que si no tens el talent de la persona que decideix quin talent has de tenir, no comptes. Talent n'hi ha molt. Llavors, pues bueno, hi ha una persona que diu no, es que no es lo que yo busco para lo que sea. Bueno, pues però és que la professió és així. Però llavors, com ja no el José, no? Que està clar que ell també ens va explicar, no? Com li va anar tota la seva història i tot plegat, però en el teu cas entenc que podríem dir que ets afortunat perquè ho has aconseguit o... Jo he currat molt, he currat molt de gratis. I després crec que he tingut la sort d'estar en el lloc oportú, en el moment oportú,
en l'època oportuna. Perquè quan el José, que és bastant més... no sé quants anys sé, però és bastant més jove que jo, el vaig tenir d'alumne. 35, crec. Imagina't. Quan ell comença a voler-s'hi dedicar, ja estan com a constituïts aquests col·lectius, no? Llavors és molt més difícil, perquè llavors sí que els col·lectius són impermeables, perquè és molt difícil que acullin a una persona que ve de fora, per molt talent que tingui, doncs perquè no treballa el teu llenguatge, perquè no ho fa de la manera que fas tu, perquè no sap fer les coses que fas tu, i si proposa coses noves és no, aquí no vinguis a proposar nou, que aquí ja sabem el que hem de fer, no? La zona de confort, Sí, una mica. Sí, el que passa és que, clar, jo vaig tenir la sort de començar amb una companyia, que és el Chip Chap, a la que començàvem, ells van estar sempre en el teatre de carrer, fent animació i tal, i volien començar a esbrinar coses sobre titelles i teatre perquè posaven la poteta però no se'n sortien, no? I el que vam descobrir és que, clar, si tu tens unes habilitats molt grans d'animador i de teatre de carrer, quan facis teatre, això ho has de portar cap al teatre. Si no ets una actriu clàssica o un actor clàssic, no ho pretenguis ser si no et vas a formar. No? Llavors, aprofita el que tu tens i d'això fes-n'hi una virtut. I fes el teatre o els titelles que tinguin això en compte. No? Això ho vam anar treballant i penso que ens en vam sortir prou bé. Però a mi també perquè m'agrada molt descobrir les habilitats de la gent, saps? No m'agrada posar-me dificultats. Les dificultats ja venen soles. Llavors, el que m'agrada és solventar, solucionar, crear coses on se solucionin, diguéssim, on els espectacles tinguin la solució de que les persones que el fan només poden fer-ho aquelles persones, perquè saben fer allò, no? No sé si m'he explicat gaire bé. Sí. I això també ho has aplicat quan has estat profe de teatre? Sí, sempre. Jo també he tingut els meus líos de voler fer teatre convencional, però me n'he adonat que al final no m'ho creia. I ja penso que, al 95 començo a treballar ja amb persones amb discapacitat i a partir d'allí m'adono de que de que les seves històries de vida són molt més interessants que Hamlet, que la història de Hamlet, que ho és molt, però que queda molt allà. I que potser hi ha molts Hamlets entre les persones que treballava. He treballat molt amb adolescents fent-los crear els seus propis textos, explicar les coses que tenien ganes d'explicar, posant-me molt en contra del lloc on treballava, de l'entitat, de la societat, de tothom, perquè els posava en tesitures difícils, no? Anem a parlar de la violència masclista, amb xavals de 13 anys i 14 anys. Però temes que amb ells els hi tocaven personalment? O que en parlàvem i deien, però és que això és un tema, i com en parlarem si nosaltres no en sabem res, doncs anem a aprendre'n. No? Llavors feia venir gent que expliqués, educadors socials que parlessin del tema, persones que havien viscut, i això ho he anat fent sempre. No? Llavors he treballat sempre des de la creativitat, més que fer textos clàssics, que n'he fet també perquè tocava, però que m'avorreix una barbaritat, cada vegada més. I dintre de la formació teatral aquí a Lleida, no? Tu has estat a l'aula de teatre i tu em vas comentar que no estaves gaire d'acord amb la inestable. No, això és un temazo, és un meló que no sé si tindrem temps de parlar-ne. L'obrim, el podem obrir. Sí? Sí. Mira, quan es va formar la inestable, als principis de tot, jo llavors no treballava, feia hores llavors, fer tallers d'adolescents. Ja vaig dir que allò era un projecte absolutament antieducatiu. És a dir, en un centre educatiu no pots seleccionar a menors d'edat que serviran per fer una cosa perquè tu vols que serveixin i deixar-ne fora altres perquè consideres que no són prou bons. Perquè aquells... feien, perdona que t'interrompeixi, però feien com càstings o alguna cosa així. Sí. I a més la justificació és lícita, perquè és el que t'enfrontaràs després, no? Ja. Bueno, era lícita per a tothom, menys per a mi. I llavors jo deia, no, això no es pot fer, no ho podem fer això, si es presenten 15 persones, han de sortir 15 persones en aquest projecte, no, perquè la furgoneta, perquè els bolos, perquè no sé què. I bueno, era una cosa que va ser, al final vaig callar, perquè vaig dir, pues, vale, pues, si els artistes, les artistes hi estan d'acord, el professorat hi està d'acord i les famílies hi estan d'acord, potser és que estic equivocat i que és la millor eina del món per a educar amb aquests joves, no? Després jo em quedava fent tallers amb els que no havien entrat. I hi havia situacions que jo ja ho deixo perquè jo no valdré, perquè no sé què, i llavors convèncer, reconduir tot això era una cosa que jo cada any deia, això no ho podem fer. Clar, perquè... En un centre educatiu municipal això no es pot fer. Perquè hi havia com... una èlit, generaves una èlit. Exacte, és com una certa exclusivitat, no? De dir, ostres, estic inestable. Que això és el que fa la professió, També. O sigui, això la professió ho fa.
Tu quan te'n vas a buscar una feina o te'n vas a fer un càsting, te passa això. Però jo no crec que en un centre educatiu municipal on es fa formació perquè tothom aprengui, la canalla hagin de passar per això. Després ha explotat altres històries, no? Ha explotat un tema absolutament demencial. Que et volia preguntar per això també. I quina és la pregunta? Bueno, que clar, o sigui, tu al cap i a la fi, no? Sí que no sé exactament si eres professor quan va explotar aquesta bomba. Com va explotar, sí. Sí. Quan va passar, feia tallers. I, Sí, clar, no estava sí, a totes les hores allà. parlem per si els oients que ens estan sentint i per si el públic no ho sap, dels casos D'abusos a l'aula de teatre, sí. Clar, això com ho vas viure tu? Tot Fatal. plegat? Penso que ho han viscut tothom. Bueno, la gent que hem anat, que ens hem trobat, que hem descobert, o jo que he descobert, parlaré per mi, no posaré sí. res més en veu de ningú més. Quan surt aquesta notícia, a mi se'm gela la sang. Perquè, a més, totes aquestes noies que són les víctimes i que ho denuncien havien sigut alumnes meves i en cap moment hi havien parlat de violència. O sigui, algunes d'elles van fer un espectacle sobre violència masclista. Amb algunes d'elles havia treballat en altres ocasions amb Teatre de l'Oprimit i en Teatre Fòrum i mai havia sortit cap comentari sobre això. Ho entenc, Quan surt, després passen tota una sèrie de coses nefastes, però que la llei possibilita, no? I després la gestió que fem tothom de tot això és voler fer el millor i la caguem tothom a cada moment, perquè tot es torna una pilota molt agressiva cap a tothom. I en aquell moment, que és diguéssim, pandèmia, abusos, tot això, en aquell moment és quan jo decideixo que ja no vull fer més teatre. O sigui, Però jo entro en una... En el món. Jo entro en una crisi, entro en una depressió, perquè no ho sé gestionar, perquè el primer que faig... Amb motiu d'això? Sí, perquè clar, això, aquí va haver un tio que va ser un cabró que va agredir a menors d'edat, no? Jo això no ho puc entendre. Com a professor no ho puc entendre. I tampoc puc entendre que no ho vegués, que passés. No? Sí, et vas com culpabilitzar. Claro, immediatament, perquè clar, si jo, el primer que faig és tu, que estaves tan en desacord en que es fes la inestable, hauries d'haver fet molta més guerra perquè això no hagués passat mai, no? Això va ser el primer. I llavors, estan passant coses, es catxiguen... jo no ho sé gestionar. Arriba un moment que no sé què fer, intento parlar amb les víctimes, intento que es faci una mediació, però ja estaven en un procés, penso, molt salvatge, no era el moment, i jo no sé com gestionar-ho, tot això. I llavors, clar, fins que no aconsegueixo, treballant amb terapeutes, callar la veu que em diu tu ets culpable perquè no s'hauria d'haver fet mai la inestable, fins que no puc aturar això, no començo a sortir-me d'un pou de merda tremendo, no? I, clar, i això continua cuejant, i penso que encara s'han de depurar responsabilitats, han de passar moltes coses, però crec que ja tothom, o almenys jo, hi he anat posant les raons de cadascú per fer les coses que ha fet. Les raons de cadascú, menys de la persona que ha comès, menys de l'Antonio, que va ser el que va fer el delicte. I llavors per això també et vas com enfocar molt més en tot el tema d'integrador social i pot ser o... Claro, perquè jo decideixo que no vull fer més teatre i el que faig és plego i me faig un currículum d'integrador social i me'n vaig als col·lectius a fer el meu currículum d'integrador social. I llavors, ha estat gràcies a la teràpia que has tornat a fer teatre o perquè al final és com la teva essència profunda i dius, mira, no sé fer una altra cosa i he de fer això? Jo crec que és una miqueteta de tot, perquè, clar, quan quedes tan decebut d'una cosa però és la teva essència, és el que has volgut fer, clar, el que no faria, el que no hauria fet mai de la vida és ser advocat. Però sí que vaig a... Però ho podries fer? No crec. Vale. No crec. No, ui, no. No. Abans seria cantant, me penso, anaria a cantar pels bars. Que cantes bé, Bueno, no, faig mis pinitos. Perquè, clar, llavors vaig aportar currículums a Salut Mental,
llocs on creia que podien faltar gent, i en un lloc em diuen no en reparteixis més, que et volem fer una proposta, no? I era un grup amb el que jo havia treballat fent teatre i em van dir, anem a fer tot un projecte de visibilització i sensibilització a través de les arts escèniques. I vaig dir, uah, Que guai. esto es bien, perquè tornem a fer teatre, llavors sí que ja només faig això, i a més és una proposta que no sabem massa bé on ubicar-la, perquè és reintegrar persones amb discapacitat d'una determinada edat a dins de la comunitat, no? Que tornin a tenir presència, però no com a espectadors passius, sinó com a artistes, no? Com a gent que pugen a l'escenari. I aquí em reconcilio una mica. Em serveix més escriure. Que he picat jo? No. O sigui, per això escrius la poesia. Jo he escrit sempre a l'escenari. És a dir, fa molts anys que escric. Vaig començar, potser que tenia 14 poemes, 14 o 15 anys, però després m'he passat tots els anys escrivint a l'escenari, escrivint escenes, escrivint, jo què sé, escrivint propostes d'exercici, buscant informació i escrivint petites tècniques per fer les coses de la manera que jo les volia proposar i no com surten a totes les metodologies. Llavors, quan en plena depressió, és a dir, jo he estat 3 anys amb una depressió heavy, i amb 6 o 7 no he volgut prendre medicació química d'aquesta de les farmàcies. Sí, antidepressius, bàsicament. Exacte. I llavors he treballat amb molts terapeutes amb teràpies alternatives, i una d'elles em va dir, si t'agrada escriure, escriu. Llavors he escrit tota la merda que tenia al cervell, he anat escrivint en pàgines. No? És com el Manzoni que va enllaunar allò de la merda d'artista, doncs jo he fet el mateix. Escriure merda en papers, i després he fet tot el procés. Vaig trobar-me amb un tio genial que també venia d'un procés de salut mental i em va dir, si vols te faig il·lustracions per al llibre, i llavors hem fet com una poesia i il·lustració, i llavors la gent que diu, he fet un llibre de poesia, és que a mi la poesia no m'agrada, dic, hi ha dibuixos, si els vols, vull dir que també te pot servir. El títol? Que per cert... El títol? Omnia sunt insomnia, perquè tots són nits d'insomni, tot està escrit en nits d'insomni, que quan l'havia de publicar i d'editar em vaig posar en contacte amb el Ximi, que està aquí per dir, Ximi, això com ho podria fer? Em va dir, tranquil, que alguna cosa farem. Després ja vaig trobar el camí i ja està, i no li vaig dir res més, no li vaig dir mai res més. T'he espantat. Sí. És que el senyor Pollastre Ramon és una mica així, Bueno, ara sí, hem de fer les preguntes del públic. Venga. No sé si hi ha algú del públic que vulgui parlar. Hi ha algú? Si no, tenim per allà l'Ou, que el tenim per aquí, que ara ens el passarà o l'Oriol o el Jota, que dels dos. Després badallaran i tot, per fer-ho. Podem seguir parlant després també, si vols, de la poesia, que això a mi m'interessa. Has d'escollir una, la que tu vulguis. Això és com lo de les galetes, aquelles. Sí. Ostres. Què fica? Barcelona tiene poder. Mira. I a més, encaixa amb el que hem parlat. Home, jo crec que sí, no? Això és per la cançó, també t'he de dir. Sí, ja. Sí, ella tiene el poder. Sí. Jo crec que sí, o almenys s'ho creu. Per a la gent de Lleida, Barcelona té massa poder, és massa centralista, però igual de centralista que és Lleida per la Seu d'Urgell o per Agramunt. Vull dir que... Això és bona perspectiva, també. Sí, perquè clar, no, tu penses, és que a Lleida són molt centralistes perquè a Ràdio Rosselló no ens arriba una... No? Sí o no? Llavors, és clar, tothom ens queixem de l'entitat superior. Barcelona té un poder tremendo. I té un poder que penso que no sap gestionar. Que és com... Mira... Però com tota la gent que té poder, no? Que cremen bitllets i aquestes coses. Sí. Jo també, personalment, he estat allà vivint 8 anys i és una ciutat una mica complicada. A mi me cansa molt. Complicada. Per exemple, no va tenir el poder de fer-me anar cap allà, a treballar. Tot i que hi he anat molts anys, quasi una vegada a la setmana, a veure teatre. Però això no també té el poder faci... que li atorgui la gent, crec jo. Això està claríssim, però vull dir que això no vol dir que allà es faci millor teatre que aquí. Se'n fa més. Més. I se'n fa més de més bo i més de més merda, també. Com tot el que és molta quantitat, no? Sí, això està clar. Bé, jo només volia que ens comentessis una miqueta més sobre el poemari, perquè això de les nits d'insomni, no? Això m'interessa. És a dir, tu a les nits d'insomni escrivies? Sí.
perquè també vaig veure una entrevista que et va fer Parlar per Parlar, i allà comentaves que també eren com poemes que tenies de la teva joventut. Sí, o de la però teva sempre de nits infància. d'insomni. Ah, també? Sí, vaig recollir tots els poemes, tots els escrits, molts escrits en aquesta època, en aquests 3 anys, i altres que he escrit en altres nits d'insomnis, perquè jo sempre he tingut molt insomni, he dormit molt malament, sempre. Llavors, una de les maneres de poder tornar a dormir... O sigui, jo no dormo perquè el meu cervell va a 3.000% pensant coses. Habitualment eren coses que jo després utilitzava per al teatre, que llavors les escrivia una escena, escrivia una proposta, escrivia, mira, a partir d'aquesta imatge faré aquest exercici i tal. Però quan no, també, tota aquesta creativitat que no m'ha deixat dormir, també ha sigut una creativitat quan he tingut un problema. O sigui, soc molt creatiu amb els problemes. Bueno, sempre dibuixo diuen, uns inferns tremendos. Però sempre t'ho diuen que al final les crisis i els dolores sempre donen més que les alegries. Llavors, la manera de poder tornar a dormir era posar-me a escriure fins que m'agafava la son. O sigui, buidar el cervell de tot allò que li donava voltes en llibretes, en dietaris. De fet, dietaris vells que em regala una amiga d'un que té una papereria, doncs m'obre i moltes vegades ho obre després per recuperar escrits i no sé el que hi posa. Però perquè no ho entens per la lletra? Perquè sí, moltes vegades m'estic adormint i se'm va cap baix. Interessant. Ara, no et vol espantar, però... Ha de dir. Perquè ara, fins aquí l'entrevista, i ara donem pas al galliner amb el nostre The Reverend Hoodfoot Jackson. Som-hi. Naughty rooster! Senyor Reverend, molt benvingut al galliner. Un plaer tenir-lo aquí, que ja l'hem obert i ja està ready to go per la moguda musical. Ara s'està ficant els cascos i ben ficat el sombrero. No es pot ficar el sombrero. No passa res. Com ho vam fer l'altra vegada? Espera. Així pot ser, sí. Sí, Abaixant-los i ara sí. Bé, avui, bueno, com sempre, no? Hauré de construir un artilugio per a poder portar els cascos. És que abans ho feia. Però... vale, sí, perquè tenia un casco només d'una orella. Vale. Pot ser. Però això que, per qui no ho sàpigui, per qui hagi vingut de nou, de prèvia, als convidats sempre els animem i els demanem que ens diguin una o dues cançons que tenen ells com a preferides. I llavors, en aquest cas, tu ens has donat les teves dues i ara ell et comentarà cosetes que ha descobert que vol comentar. Primer, deixa'm comentar que sentint l'entrevista has mencionat Alamán i Tino Casal, favorits meus, i no ho sé, crec que a la millor no els has nombrat o potser no ho eren per tu. Què tal David Bowie o Marc Bolan? No el seguia jo. O sigui, l'estètica que tenien... A mi m'encanta l'estètica de David Bowie, la seva música, però no m'identificava més amb portar una pluma penjada a l'orella, amb les puntilles, els broches, les cadenes, el maquillatge d'ulls... No un rayo, no, maquillatge... Més alamant, més pirata, sí. Més indio. Més teatrero, més indio, manera, sí. No tant. Ok, i m'ha sorprès molt la teva tria, m'ha sorprès bastant, perquè, clar, he buscat tot això, el teatre i tot això, i Jaume, me tries Phil Collins. Sí. És molt curiós perquè, a més, una cançó concreta, perquè tampoc... O sigui, Phil Collins... Sí, i el conec, i aquesta cançó la conec perquè quan baixàvem a l'institut, que per mi va ser la primera vegada que marxo del poble, i havia d'agafar un autobús a les 6:30 del matí i arribàvem a les 7:15 i fins a les 8:30 no començàvem a l'institut, i llavors ens passàvem una hora i pico al Senglar, un bar que hi havia a la vora de l'estació de Lleida. Sí. I allà hi havia una màquina de discos, una jukebox. I jo cada dia posava Phil Collins, era molt fort, perquè era la cançó de totes les que hi havia la que durava més estona. Sí, senyor, 5:42. Sí. I llavors, només, t'ho juro, només la posava per això. Però al final em va acabar emocionant tant, i sobretot quan arriba el minut 4 i pico que fa... el solo de bateria, que llavors era com molt emocionant, i veia adolescent,
els grans a la cara, les hormones a tope, i llavors estàvem allí tots... Uah! I després em vaig començar a enamorar d'aquest senyor, de la seva música i de la música de Genesis després. Però vaig venir després, jo no sabia ni que hagués tocat a Genesis aquest senyor. I després has mencionat que quan eres petit, bueno, o almenys ho has fet amb les mans, que feies com si fos així, timbals o alguna cosa. Tenies alguna cosa de percussió, bateria o alguna cosa? O... Bueno, no, però jugava. Mira, jo quan anava a classe de matemàtiques que m'avorrien un huevo, pues estava així, anava fent tiqui. No sabia ni si feia ritmes. La música ha sigut una mica la meva assignatura, diguéssim, pendent, en certa manera, de no tocar algun instrument, perquè després sí que vaig anar al conservatori, vaig fer cant, m'agrada cantar, he utilitzat molt la música als espectacles, tot tipus de música. Conec Diamant de Galàs, per exemple, que l'he utilitzat moltíssim als espectacles, que és una senyora que a mi me transporta, però no és la meva favorita, perquè la meva favorita és In the Air Tonight, de Phil Collins. I sempre que tinc algun problema, el primer que faig, com a musicoteràpia, me poso aquesta cançó, paro, respiro, sento el redoble de la bateria i després començo a posar les coses a lloc. Clar, és que jo crec que escoltant aquesta cançó, que és molt clàssica, és un clàssicasso dels anys 80, un guilty pleasures, que dirien molta gent, perquè, clar, que t'agrada el Phil Collins, doncs, en alguns llocs pot estar molt ben vist i en alguns altres doncs deu ser allò de Phil Collins, no? Però és una cançó que, clar, estàs com esperant la bateria. Sí. Perquè jo puc estar fent coses està tota cantada, va pujant d'intensitat, i dius, ara, segur que ara, quan arribes és brutal. Sí. La podem ficar? I tant. Us sembla? L'he portat. Vinga. Però imagina't, comença només, perquè és la cançó més llarga del jukebox. El començament és molt maco, també, molt sensual. És molt 80 tot, que és molt 80 tot, dic. Bueno, yo tenía 14 años. 14 añitos. Surto del poble i la primera música que descobreixo al Senglar a les 8 del matí, a les 7 del matí, és això. Fins quan voleu que la deixi, més o menys? Mitja dormit. O la baixo... És que clar, això és molt lent. Sí. La bateria és el moment 4, el minut 4. Bueno, parlem per damunt, si vols. Sí, parlem per damunt i ja està. I explica això del... Bé, aquesta és. Sí. Ara, això, quan arribava al matí allà al Senglar i demanava un cafè amb llet, era com la música de despertar-te, no? Perquè jo baixava a l'autobús absolutament adormit. Llavors t'anaves com posant en marxa. De quin poble venies? Que em sembla De que no... Torrelameu. No ho havies mencionat abans. Sí, i bueno... I l'elecció, ja et dic, era purament perquè, clar, com que et gastaves la pasta, pues no me l'havia de gastar amb algo... Clar, no tenia tanta Una pasta. cançó del Ramon és que dura 2 minuts. 2 minuts, 2 minuts que se t'acabava de seguida i dius, hòstia... Ja em posava, també, altres vegades, però aquesta, diguéssim, que era com el hit. També va ser, va aparèixer en aquell moment, penso jo. Si és del 80, va ser just quan jo tenia 14 anys. I has fet teatre musical, tu també? O... Amb cançons pròpies? O... No, he fet els tallers de teatre musical, aprendre una mica, i l'últim que vaig fer, per cert, va ser una gran passió, que va ser Jesucrist Superstar, que per mi és el musical més potent. Què en penses ara que estan tan de moda els musicals? Sobretot a Barcelona, a Madrid... Està de moda, és com el sushi. S'ha de vendre, clar. Però això abans no ho has venut gaire bé, O sigui, vull dir que no l'has deixat en bon lloc, el sushi. Vull dir que llavors els musicals... Jo hi vaig, a mi m'encanta el sushi, sí, hi vaig. Però hi vaig amb unes factories de sushi que igual estem 400 persones dinant. Saps? Perquè a més és barat, és ràpid, ho serveixen ràpid. No sé si va cap una mica cap a la misèria, això, Però pues tothom hi anem, no? Però pues els musicals també. Jo crec que, no ho sé, potser vaig equivocat perquè no estic massa en aquest món, no? Però d'alguna manera influència que els actors ara s'hagin de preparar més per si poden fer teatre musical, perquè abans no veies actors que
Mira, jo he vist en teatre musical, de fa 20 anys, quan anaves a un musical, si cantaven molt bé, potser no interpretaven gaire, perquè venien del món del cant. No? Si interpretaven molt bé, igual no cantaven gaire. I si ballaven molt, pues igual no hi cantaven ni interpretaven. Vull dir, no es tenien... No eren com els actors anglosaxons, que això ja fa molts anys, o a Broadway, que aquestes tres disciplines les han de tenir, els han de saber, vamos. I aquí, pues, no. Ara la gent es prepara més cap a això. De fet, moltes escoles d'interpretació ja van cap a preparar per a musicals perquè és el que està venent. Perquè com a espectacle, és com l'òpera, no? És l'espectacle total. A mi em cansa una mica. Jo el que sí que vull dir... O sigui, tu, Guillem, Prepara. Ara. I aquest és el moment. I pues ja està, ja no passa res més. Home, Hem tornat al senglar, d'alguna manera hem tornat al senglar. Sí, ja està. I llavors ja podia començar el dia. Perfecte. Subidón, no? Jo anava a dir que tenim una altra cançó, també. Bueno, Sí. de fet, no sé com ho vols fer, això, perquè teníem 3 cançons en total. Bueno, sí, tu m'has triat casualment, doncs, com que jo vaig conèixer el Phil Collins fa molts anys, quan estava en una altra ràdio, i ell feia un programa que és de Phil Collins Big Band, i em va sorprendre bastant, perquè, clar, jo no en tenia ni idea de que ell era bateria d'una Big Band. Això per començar, no? I el seu programa era de jazz, de big bands i coses així, i em va sorprendre bastant. I una de les preguntes va ser quin és el teu bateria preferit. Si t'agrada el jazz, doncs ja saps que diràs Buddy Rich o Gene Krupa, i no. Ell va dir que el seu bateria preferit és el senyor que sentirem a continuació, que és el Ronnie Verrell, que per aquells que no el coneixen, segurament que han vist Los Teleñecos, doncs és el bateria, és l'animal. I jo crec que d'alguna manera doncs els Meat Puppets, d'alguna manera doncs el senyor Phil Collins quan era jovenet pues ja es va inspirar amb els redobles i totes aquestes històries, perquè si s'ha fet d'alguna manera conegut el Phil Collins és per aquelles bateries amb un munt de tom-toms que porta i tota la història, i bueno, molt animal això. Fiquem el Topsy del Ronnie Verrell i Ted Heath. Doncs aquí teníem la cançó preferida del senyor Phil Collins. Hem tingut la del Jaume Belló i la del senyor Phil Collins. Quin lujo. Sí. Moltes gràcies. I finalista tenim a Billie Jean de Michael Jackson. Per què?